Hola, bona vesprada, veïns i veïnes. Com veieu, estic així en el Pou de Racons, la nova zona recreativa que hem intentat preparar per a aquestes Pasqües. Ha sigut una inversió important i el que ha fet és que, junt a la nostra estimada ermita, ampliar l'oferta turística per a tota la família del nostre poble. Us he d'agrair a les més de 200 persones que han anat vinguent estos dies el vostre comportament cívic, el respecte per la natura i el que hagueu gaudit d'una manera sana i sostenible. També és cert que un grup molt reduït de persones ha volgut trencar aquesta bona harmonia. Des de l'Ajuntament sabem que aquestes actituds no anem a permetre-les i vos convida a denunciar-les i a plantar cara a aquestes persones que no respecten la nostra terra. Així i tot, este espai forma part del cicle d'inversions que estem fent en Castelló per l'educació, per la cultura, per el medi ambient. Un cicle que ha inclòs esta zona, ha inclòs l'escoleta municipal, ha inclòs la Casa de la Cultura i properament el gimnàs vell, que era una zona que estava malauradament abandonada. I este cicle d'inversions va continuar en Castelló. Vos dono l'exclusiva de que properament una zona en un valor arqueològic enorme, com és el Palau d'Esborja, va estar restaurada. I anem a poder obrir, enllaçar esta zona que ens ha permès estar en la ruta d'Esborja, un projecte intermunicipal en el que la Comunitat Valenciana està invertint molt fort, amb l'espai emblemàtic de Castelló, que és l'ermita. Aquestes inversions que van a fer-se i que estan fent-se en Castelló no deixen de fer que sigui una prioritat per a nosaltres reduir el deute. D'esta manera, els castellonencs tenim més i gastem menys. I això és per a nosaltres molt important. Parlant de futur, d'una manera immediata, la propera setmana, tindrem el ple municipal que, com sempre, vos convida a vindre i conèixer la realitat de Castelló. I, a més, el proper mes iniciarem el Castelló Participa, on vos convide, altra vegada, a formar part d'aquest projecte democràtic que vam ficar en marxa, fent les propostes que vosaltres cregueu i que facin créixer a Castelló i participant en la vostra votació. Sense més, vos continue convidant a estos dies d'esbarjo que ens queden a gaudir de la natura, a gaudir del nostre poble, del que ens podem sentir molt orgullosos.